I el Tinglado ha posat punt i final a la 15a edició del festival amb èxit rotund de participació. Dijous i divendres, poc més de 6.000 persones van passar pel festival, mentre que dissabte es van exhaurir totes les entrades, un total de 6.300. El Tinglado ha tornat a omplir el parc de la Torre d'Enveja durant els 3 dies que ha durat el festival. Si dijous van actuar Marcel i Júlia i Stay Homes com a plats forts de la jornada, divendres arribava el cantautor Albert Pla amb el seu espectacle transgressor. El mateix divendres pujava també sobre l'escenari el quintet barceloní Mishima, amb David Caravent al capdavant. El seu darrer treball, L'aigua clara, ha estat el principal protagonista del concert d'un grup amb més de 20 anys de trajectòria. Abans, però, també van actuar Reinaldo i Clara. Amb lletres que oscil·len entre l'honestedat i la ironia, el grup lleidatà va portar a la capital del Garraf el seu indie pop català. L'escam més mogut i la música jamaicana del festival arribaven dissabte de la mà de Doctor Calypso. La banda fundada l'any 89 du més de 30 anys sobre els escenaris, convertint-se en tot un referent del seu gènere. Un dels grups més esperats del festival arribava a posteriori. Els vilafranquins inadaptats, amb el seu rock dels 90, es van encarregar que no hi cabés ni una agulla a la Torre d'Enveja en les darreres hores de festival. Dissabte van vendre's les 6.300 entrades que hi havia a la venda, exhaurint així totes les que quedaven disponibles. Un any més, el projecte autogestionat del Tinglado demostra estar en plena forma i se situa dins del calendari de festivals més importants de Catalunya. Amb el pas triomfant de quina fitxa la centra de runes i sang destilant-lo en plaça.